Benvinguts i benvingudes al meu primer festival. Un festival per a nens i nenes que aquest any s'estrena també en línia. I on vosaltres sou els autèntics protagonistes. Sí, petits espectadors, teniu una missió. Heu de fer de jurat i ajudar-nos a decidir quines són les millors pel·lícules del festival. Les que més us diverteixin, les que més us avorreixin o les que més us emocionin. Per fer de jutges necessiteu un full de votacions on trobareu fotografies de cadascun dels curtmetratges que hagueu vist. I a més, 4 cares, com aquestes. Oi que representen emocions diferents? Doncs haureu d'encerclar la que més s'assembli al que vosaltres sentiu. Esperem els vostres vots, les vostres puntuacions. Ai, quina emoció! Us enviem molts petons!